Crec que és molt important que els antics alumnes siguin vinculats a l'UGI, perquè a dia d'avui la universitat no sols és un lloc on t'informen i et formen sobre uns coneixements específics, sinó que a més t'ajuden per a que puguis créixer com a persona, i això és molt important tant per a nosaltres mateixa com per a la societat.